Congratulations! El Germán avui canta a la bonica població del Vallès Oriental, Vigues i Riells. Vestit de Xenó avui, eh? Amb el ribotón de la mare. Per veure, l'és per veure. Vinga. Allà al Vallès hi ha molt de tomacarro, però Riells el típic que és el tomàquet tardà. Surt al setembre, n'hi ha per parar un carro. En falses i amanides, sempre el millor que hi ha. Quin lloc més maco allà a la vall d'Atenes. I tant. Hi ha bona gent i tenen boscos ben cuidats. Encanta els nens i enamora les nenes. Que n'hi ha molts que n'han tornat bastant embarassats. Tenen també la cova del moro. Que mític és Sant Miquel del Fai. Al costat, sí. De l'emoció em sembla que jo ploro. Si no t'agrades que estàs fent un colai. Quin gotxa fa? Vives i Riells durant tot l'any. 600 cantants ocells. Aneu-hi i feu-me cas dels meus consells. Que bonica és. Vigues i Riells. Vagis quan vagis, se't cauen els anells. I és de Catalunya un dels paisatges més vells. Sí, senyor! Bueno, si no, increïble. De debò, és per veure-ho. De seguida pengem el vídeo, us diem quan estigui penjat, perquè és al·lucinant. Mare. Germán, ens veiem demà. Ens veiem demà a l'anual Flashback. Home, que no faltarem allà, a la sala Bars. Gràcies, Germán. Gràcies. Gràcies.